Caiguts del cel és un text d'un jove autor francès que es diu Sébastien Thierry. És un autor de comèdia, un autor de boulevard, i ha fet una obra rodona sobre l'ambició. Ha construït una comèdia que és perfecta, que fa riure moltíssim, i a més tindrem quatre intèrprets de categoria, com són el Jordi Bosch, l'Emma Vilarassau, que són parella a la vida real i parella en la ficció de l'obra, l'Anna Barrachina i el Carles Martínez. Serà una gran sorpresa trobar l'Emma Vilarassau fent un registre còmic. Ja li toca fer una comèdia, i a més amb el Jordi Bosch, que, perdoneu que us ho digui, però és el rei de la comèdia a Catalunya. Jo auguro moltes rialles al teatre, moltíssimes. Té un final impressionant. Un final d'aquells que haurem de dir a l'espectador, sisplau, no diguis res als espectadors que vinguin a veure-la. Per tant, final sorpresa, a més a més.